Tenim una plaça. Molt bé, guapa. Puja-te fins a dalt. Molt bé. Levanta los brazos, fes un parell de voltes. Molt bé. يلا السالك تعالي مرة ثانية. Mira, mira. Que no fa res, Luali. قاعد يلعن. عزك عزك اقلع انا فوق Espera, poseu-se per la soca, poseu-se contra el llum, al revés. Es tuyo, Venga, disfrutar. Chita el poco yo. Con del bici, con el coche del parque, con el Borsestiu, con de todo, Chuli, con guapo, con Andorra, yo muy guapo. Vull estudiar perquè com vull ser una metge, vull que estudio aquí en Andorra o en altres puestos. El que sí estic contenta perquè han contactat famílies noves amb nosaltres per poder acollir nens l'any que ve. Doncs jo espero que l'any que ve augmentem el nombre d'infants, tot i que hi ha nens que ja no venen més perquè són d'últim any, però sí que tinc com a mínim 4 famílies d'acollida que seran noves.